L'espai provisional del Ninot Clínic és un clar exemple de l'objectiu de l'Ajuntament de naturalitzar els espais verds de la ciutat. Es busca, en certa manera, una bellesa més natural que no pas hortícola amb plantes autòctones que es deixen créixer al seu aire. A més, així s'aconsegueix aquest aspecte més selvàtic i frondós. Pepi, usted trabaja por la zona y me comenta que ha visto la evolución de este solar. Sí. ¿Qué le parece ahora mismo? ¿Cómo está? Ah, pues muy bien, me gusta. Me gusta que las plantas estén como en el campo, así estilo salvaje. Me gusta más que los jardines, que están todo muy igualado y todo muy, como muy bien cuidado, pero esto se ve como más salvaje. No crec que tingui que ser més maco pel fet que està tot ben podadet i tal. Entre aquests 22 nous espais naturalitzats, l'Ajuntament n'ha creat dos amb un objectiu específic, com aquest del Parc de Joan Miró. Són espais d'especial interès per la biodiversitat. S'hi han plantat plantes que serveixen d'alimentació a papallones i insectes pol·linitzadors. Ja fa un any i mig que l'Ajuntament ha deixat d'utilitzar herbicides químics com el glifosat per eliminar les plantes espontànies de la ciutat. En lloc d'això, fa servir mètodes manuals per al desarbratge, com ara el vapor d'aigua. També ha iniciat una prova pilot en alguns carrers de la ciutat, en la qual s'han plantat en els escocells plantes herbàcies amb flor. A més, s'hi han incorporat alguns insectes que són capaços de controlar les plagues que afecten els arbres. Rosa, no sé si s'ha fixat que darrerament en alguns dels escocells dels arbres de la ciutat hi ha plantes. L'ha sorprès d'alguna manera i què en pensa d'aquesta iniciativa de l'Ajuntament? Home, sí, una mica sí que m'ha sorprès, perquè habitualment quan hi ha plantes i el que sigui, doncs ho netegen de seguida. Tot el que sigui eliminar tòxics, i més en una ciutat que ja té prou tòxics, doncs penso que és una magnífica idea. Sí, a mi m'agrada la idea, perquè crec que falta verde en la ciutat en general, falta la naturalesa, i creo que també naturaleza salvaje, porque aquí todo es cemento y me gusta la idea de tener más naturaleza natural. A la resta d'escocells, el fet d'haver deixat d'usar glifosat ha fet que imatges com aquestes siguin cada cop més freqüents. L'Ajuntament deixa que en alguns carrers les herbes hi creixin lliurement.